Heu caigut alguna vegada? El primer que fem quan ens caiem al terra és seure, com jo estic ara, i en quan podem, aixecar-nos. I una altra vegada a seguir, oi? Això em recorda el Salm 20, verset 7 i 8, on diu: aquests confien en carros i en homes, més jo confio en Déu. Aquells trontollen i cauen, però jo m'aixeco i segueixo en peu. L'única manera de seguir en peu és aixecar-se cada cop que caus. Això és el que refereix aquest text. Hi ha gent que no sempre capta aquesta segona lectura. Qui confia en Déu no està lliure de cometre errors, creiem. El problema està en si t'aixeques o no. El qui confia en els homes cau i no s'aixeca perquè ningú li dona la mà una altra vegada, però el que confia en aquesta segona oportunitat constant que Déu ens dona, t'aixeques i segueixes. I així, les vegades que faci falta fins que aconseguim millorar de debò.